Les mans són la via principal de transmissió de gèrmens. La higiene de mans és la mesura més important per evitar la transmissió d'aquests i evitar així infeccions. Tothom ha de saber quan rentar-se les mans amb aigua i sabó. Abans de menjar, abans i després de manipular aliments, després de fer ús del lavabo, després de fer activitats quotidianes com estornudar, mocar-se, tossir, després de fer activitats amb animals, després de participar en activitats esportives o de treballs manipulats, després de participar en tasques d'hort o jardineria, després de dur a terme tasques de neteja i després de tenir contacte amb qualsevol objecte contaminat. Sunshine is kissing my face. You know what they say, you need to have darkness in order to see the light. And love is a strange little creature. You chase her and miss her till one day you find her waiting there by your side. This is my time.